Bueno, esta setmana venim en el tema estel·lar de tota la gran campanya que està fent el nostre amic Santi, pels amics Pedraz, que ha Jaumet, decidit... Jaumet, li diuen. No, Santi, i bueno... Santi és Jaume, tu, és el mateix nom, Juan. Sí, però per mi és Santi. Per mi és més... Jaime. Jaime pel poble. El Jaime nostre Meleneta, Jaime amigo Meleneta. Pedraz, que ha decidit, pues, per uns Pederaz. dies va dir, bueno, mira, tinc ganes d'eixir a la premsa, vaig a fer una gilipollà, perquè suposa que este tio serà de Vox i més o menys saben l'estratègia que utilitzen els de Vox per eixir a a Juan, la què dius? tele, Juan, què que és dius? fer... Este tio és el progre de l'Audiència Nacional. Pues si és el progre, és un gilipollas. Juan, tío, o sea, hay que documentarse. Santiago Pedraz es el progre, o sea, cuando Garzón y todos estos, o Grande Marlaska era el facha, Santiago Pedraz teóricamente es el progre, Pues però li copiat l'estratègia a Òscar Puente i ha decidit que ell va a fer el gilipolles i ja està. I per a fer-se el famós pues, ha decidit que anava a xapar amb Telegram, cosa que trobe que ens ha generat molt de malestar, hashtag, a la majoria d'este podcast, han rabiat prou i al final ha sigut pues, res, ha sigut per a una tonteria. Que bueno, al final la seva idea va ve arrel de que uns gilipolles, que és que trobe que si algú no ho sap en tota Espanya perquè ha sigut... Vols que acabem el programa en 3 minuts? Llavors, Home, Juan, has fet tot el d'això, s'ha acabat, no passa res, però si vols. El resto del temps parlem de l'oratge, si vols. No, però ara vas a ser tu, Andrea, la que s'encarrega de portar un ordre? Això és com... Vamos. Bueno, no, a veure, n'hi ha que ser justos. Vull dir, Andrea no és capaç d'introduir un tema i tancar-lo en 3 minuts. O sigui, dos rajes d'ella perquè ara mateixa no pot... No està... No pot defendre. Andrea sol deixar el programa a mitges perquè se'n va a fer-se una cervesa o alguna cosa d'estes, perquè crec que el públic ha de saber com d'en sèrio es pren el programa i, claro, pues així podem parlar. No, a veure, és que... T'ha tocat el timbre, no? M'han tocat el timbre una volta, sinó dos, i m'ha preguntat pues, si que és de l'agència tributària que li obliga per un altre piso. I dic, pues no sé. Ah, doncs mira, veus? Això és per Telegram. Vull dir, estem fent el programa de Telegram i exactament les cloaques de l'Estat s'han enterat No, a veure, o que el novio de Ayuso viu dalt o algo. A veure, el nom no era molt... No havia Ayuso és bastant candidat. A veure, en realitat s'heu picat perquè diguera que al final no va tancar-lo, quan en realitat és un spoiler que tot el món ja sap quan estem traient este programa. Ja, Juan, però tio, deixa una miqueta d'intrigar. És que sou més friquis, tio. Una miqueta mística. Bueno, va, continua. L'únic que anava a explicar, que suposa que tota puta Espanya ho sabrà ja quan diuen ahir en Telecinco i en la isla, en l'estat espanyol, diuen que bueno, al final van denunciar 4 mitjans, Mediaset, Movistar i companyia, perquè es veu que n'hi havia gent que gastava Telegram pues, per passar-se vídeos de la Isla de las Tentaciones i de Sálvame, tots estos que estan en Mi Tele Plus, i el debate que dius, joder, almenys que siga per veure 4 programes o alguna pel·li diferent, no és per veure la isla, però bueno, mira, cada un té els seus gustos i ja està. Avui escoltava un podcast que un xic dia que molts ho utilitzen per a veure en avançat els programes de la Voz Kids. I jo dic, bueno, tenint en compte que Telegram està molt penalitzat això de la pederàcia, dic, pues no sé jo si Voz Kids igual és el mateix producte, vull dir, és el mateix nicho. És el mateix nicho, no? Home, no, a veure, de fet, fa temps que sap que n'hi ha pornografia infantil, porno de tot tipus de... O sigui, n'hi ha com molts elements, a més, serveix molt per a xarxes d'ultradreta i nazis, per a jihadistes. Bueno, de fet, l'ISIS ha reivindicat el seu atemptat en Moscou a través de Telegram, a través dels seus canals de Telegram. Vull dir, però, bueno, és versàtil. És l'ISIS de Tayikistán. ¿Era Tayikistán? A veure, però tot l'ISIS funciona per ahí. El artista antes conocido como ISIS. Exactament. No sé. Exactament. Que ara ja és un califato, ara ja és digital. O sigui, ja no n'hi ha califat. Hòstia, ve a ser més o menys com el Consell per la República de Puigdemont. Exactament, és el mateix. En un poc més de diners, però... Califato Digital és fantàstic com a nom de programa, eh? Jo no sé si el podem utilitzar per a un altre o este, però... No, és el pròxim mitjà del Daesh, vull dir, estava claríssim. Ells tenien com una productora de cine pel califat això que des d'ací li diuen Daeshwood.
I dius, pues bueno, vull dir, perquè feien cine com Guavita o merdes... Bueno, no recordo exactament què era, però sé que en su dia tenien el Dashwood ahí per fer A veure, però això ho feien per a penjar vídeos de Goyanta Penya i això, però jo crec que en teoria l'islam rigorista prohibeix el cine, crec. O sea, o hasta fa poc, ara ve Saudí no es podien veure pel·lícules, o sea, n'hi ha una moguda d'estes. Crec que ho gastaven... És la moguda... Crec que ho vam parlar en algun moment, quan parlàvem del tema de becaris, que van llogar molta gent d'audiovisuals. No se'n recordeu? Que li prometien que molta gent que tenia un perfil d'audiovisuals que ascendiria i estaven allí netejant vàters en Raqqa, cagant-se en Déu. Però igual que el tio este que va amenaçar Espanya, el cordobès, vull dir, jo suposo que aquell degué anar allí pensant que aniria a torejar o algo i de repente li diuen, no, has d'amenaçar a l'estat espanyol, ara ja ho ha dit bé, Kiko, a l'estat espanyol per a que, no sé... I ell diria, en peores plazas hemos toreado. No, i damunt dient que era el fill de la Paquita de no sé què de Córdoba. Exactament, no, efectivament. Però ese podria ser... Ese fa 2 dies estaria portant al Santa allí a Córdoba, ara per Setmana Santa. A veure, crec que no se nos escapa que el perfil de Nazareno, no sé quantos, vull dir, és un perfil social com bastant similar. No sé, vull dir que... Los extremos se tocan. Oye, just ahir en televisió espanyola, que estava en els meus pares mirant-ho, estava entrevistant a gent que no era creient, però anava allí a veure-ho i preguntant-los per què anaven. Ai, una cosa que torna el tema, perquè no tinc ganes de... No, o sigui, no em fa... No anem a parlar de Setmana Santa, ja que... O sigui, hem caigut a Setmana Santa, vull dir, quasi per error. O sigui, per error. No, jo sols volia dir que, o sigui, si s'ha donat compte, els que denuncien a Telegram són tot gent que s'ha muntat plataformes que no funcionen una puta merda, que és Movistar, Antena 3 i Mediaset, que és com... Tots sabem que ningú compra... El Movistar, com a molt perquè vols contractar la línia de telèfon, els altres ningú sap quina plataforma... Jo no sé, què és A3 Media Play, pot ser? Sí, a 3 player, que no val per a veure... O sigui, han posat alguna sèrie concreta, Mi Tele, que no tenen... A no ser que sigui algun tipus de reality, no tenen res. I Movistar, en el fondo, si ho hagut és pel futbol. Però, claro... Per futbol i per contractar internet, que antes t'ho regalaven, ara crec que ja no. Ara ja no. Vull dir, fan ofertes, però crec que el futbol... Crec que Juan i jo vam compartir una infografia fa unes setmanes de que el futbol en Espanya era 4 voltes més car. Ah, sí. Era el doble i si miraves per sou i renta mitjana, era de mitjana 4 voltes més car que en Europa. No, i a banda que Movistar en el tema del futbol no guanya un duro perquè, 5 partits de la Lliga a la setmana es fan a DAZN. Que DAZN, ells sí que ells no te'ls posen per Movistar. En canvi, Orange, que jo no sé si és que han sigut més listos o què, Orange el que ha fet és comprar els drets a Movistar, comprar els drets a DAZN i t'ofereix lo de Orange i DAZN, lo de Movistar i DAZN tot en un mateix pack, més barat, per tant, estaran perdent pasta, però si no li furten clients a Movistar. I és com... Com es nota que vius a soles? Perquè... No, per què? Perquè pareix que et conegues les ofertes. No, però és que em va sobtar això perquè dius, hòstia, en Orange ho tens en les dos, bueno, això no és cap tipus de publicitat, que queda clar, no m'han pagat. Bueno, de moment, perquè ja sabeu que la taronja està mal com per anar pagant per ell. Exacte. Però bueno... Pues podrien subvencionar el món de la taronja. O sigui, crec que seria un bon... Que vinga taronja de Sud-àfrica, Orange. Un bon sponsor. Hòstia, bon hem anat, Sabeu el que estava pensant jo mentre esteu dient? Que jo, la veritat és que esteu parlant ja de coses molt concretes del futbol i he desconnectat un poquet. I estava pensant que els passos de Setmana Santa els feren a través de o sea, volgueren privatitzar-los pensant que la gent està prou loca per pagar, en el qual acabaren en els putos passos de Setmana Santa perquè ningú deixen de tenir públic. Això és el que a mi realment em faria prou il·lusió. Els passos de Setmana Santa sí que es veurien afectats per lo de Telegram perquè els ajuntaments i les cofradies això sí que avisen de quines hores passen els passos per cada carrer i això ho envien per grups de Telegram. No, i si plou i si no ixen i coses així. Vull dir que haver sigut... Vamos, a mi el que més em va agradar és que tenien com una sèrie d'ajuntaments, a pesar de haver una ordre d'un jutge, seguint enviant missatges de s'ha mort Pep,
Osamor no sé qui, que ho diem per Twitter, o dia Susana, que era com mogolló de gent ahí desobeint per a informar-te de que avui plou. O no sé què, n'hi ha talls perquè van a posar quatre però és que la majoria ajuntaments, mitjans de comunicació, administracions, això, tipus, el Ministeri de Sanitat crec que té 180.000 seguidors. Empreses, vull dir, a veure, n'hi ha molta gent que té el seu negoci en Telegram perquè A, funciona de forma més eficient i més ràpida que WhatsApp, i B, una cosa que, vull dir, a banda de servir per a piratejar coses, que crec que si algú en Espanya / Estat espanyol no ho sabia, ja ho sap, és a dir, que es poden mirar partits de futbol i continguts gratis. Bola de drac en català, per exemple. Bola de drac en català. Tots sabeu que es pot piratejar llibres, vull dir que jo accedisc a un bot russo bloquejat a través de Telegram i em descarregué e-books, vull dir... Justament ahir li dia a Juan... Està Kiko a favor de la guerra a Ucrània? Mai ho sabrem, perquè col·labora amb Rússia directament. Exactament. Bueno, ja no... No, a veure, el tipus se'n va anar de Rússia perquè el perseguia Putin. De fet, està... O sea, la seu està en Dubai o en algun país d'estos. El tipus està en Dubai. La seu està en Illes Verges Britàniques, una altra seu fiscal en Londres, i els tios tenen els servidors disseminats per tot el món per a que cap govern pugui accedir al contingut de servidors que damunt estan encriptats. Em costa molt no estar d'acord en aquesta manera de funcionar. A més, és que, bueno, jo li ho dia ahir a Juan, que crec que, a mi, Telegram al final és el que més utilitze tant a l'hora de treball com de comunicació, i a més és que els memes són tot guapos. Els dibuixers que posen, jo els utilitzo molt. Els stickers són fantàstics i soc molt... I els vídeos estos redons, que justament estava parlant amb Juan, però el que més em fotria si tancar Telegram és el teu bot de llibres, Kiko, perquè t'utilitza com a dealer d'informació il·legal, principalment. I bueno, anava a dir alguna cosa més i se m'ha oblidat. No, que mal, mira, que baixar-se llibres de forma il·legal i no col·laborar amb les editores. No, però és que... Em pareix fatal. És que després dels que es baixaven pel·lícules per emule i per Ares, sou els xiquets terroristes. No, a veure, n'hi ha una lògica. Els xiquets terroristes. Ja sé el que volia dir. A veure, per ordre. No, parla tu. Vaig a explicar el que és, ja que per al·lusiones. Vull dir, jo em baixo llibres d'un bot que es diu Z Library, que és un portal russo que a Espanya van decidir bloquejar-lo les autoritats espanyoles de que no es pugui entrar. Entonces es pot entrar perquè gastes VPN proxy anant a l'estranger, o si els pagues, que és el que vaig fer jo, vaig fer una donació de 5 euros. Bueno, ahí n'hi ha bàsicament llibres i articles acadèmics. Mogolló, tot el que vulgui. I tenen un bot de Telegram que tu li demanes el que vols i t'ho envia. Té una cosa bona, bàsicament com els e-books d'editorials independents xicotetes no els trobes, continues gastant diners en coses que té sentit, vull dir, còmics, llibres editorials independents, tal, però n'hi ha gran part de coses que són puro mainstream, que dius, jo no vaig a gastar-me 20 i pico euros en 1.000 coses que són de mainstream i tal, si vull tindre el llibre m'agrada, ho faig. Pues bueno, Telegram dona la facilitat de poder programar bots per accedir a aquestes coses. Vull dir, i tu tens la combinació de privacitat. Sí, el que volia dir abans és que una de les coses per la que va eficient és que, vull dir, està bloquejat i està protegit per a que no puguen entrar agències d'intel·ligència. És a dir, WhatsApp, un dels motius per quals WhatsApp és insegur i va lento és perquè està dissenyat ja per els californianos en forats per a que pugui entrar la NSA americana o a Espanya el CNI o la policia a esquadrenyar a la gent. I això fa que siga no només cara al govern, sinó que un hacker té infinitament més fàcil, perquè, clar, el programa ja està dissenyat, entre cometes, en les portes de darrere. I Telegram no les té. I això el fa molt més segur. Entonces, per molt que diguen, no, el gobierno, mis huevos. Jo prefereixo que no pugui espiar ningú i punt. Claro, de fet, o sigui, una de les coses, perquè clar, sempre ixen els listos de cada puesto a dir que, bueno, que normal, que és com una empresa no va col·laborar en el govern, no? I una de les coses que li criticaven al senyor, que és un multimilionari russo, que crec que va crear de PSOE quan tenia 22 anys, era que no haguera tancat els canals de Hamas. I ell va dir una cosa que m'ha pareixer, així anat trastejant en articles en els que parlava, que diu, home, els canals de Hamas han avisat a la gent de quan hi havia bombardejos perquè se n'anaren. Dic, igual les coses són més complexes de lo que es diu en públic, no sé quantos. I, joder, menos mal, saps? Com a mínim de dir,
i és evident que n'hi ha coses que són il·lícites i que són xungues, però, joder, jo crec que el tema de la privacitat... O sigui, és que ja sabem com funciona lo de l'espionatge. Comences dient que és per terroristes i al final tot Cristo està espiat, pues no sé. A veure, és una que nota. ahir li van preguntar, diu, vas a Pavel tancar Durov, los... I li va dir, Pavel Durov, vas a tancar Sí, els Pavel canals Durov, estos? sí. I va dir, jamás vaig a tancar. Jamás lo haré. Però ha complit. És veritat que al final, joder, és que en el cas de Hamas, vull dir, és una força política, és moltes més coses, i dius, és que vull dir, a banda de que té un... Vull dir, que es compleix un paper allí, vull dir, és que és com, qui eres tu per anar allí a tancar ese canal? Perquè, no sé, saps? Perquè el de Hamas sí, el de les forces de seguretat d'Israel no, o, saps? A veure, No sé, però és que és que- abans, pues, el que passa és que tu, en l'època d'ETA, per exemple, ETA va, quan la bomba aquella de l'Hipercor, que es va encarregar a 20 i pico persones i no sé quantos. Vull dir, sempre hi ha hagut el debat de que van cridar antes per telèfon i les autoritats van decidir no desallotjar l'Hipercor per lo que siga. Vull dir, depèn de que tu crides a un diari o a la poli i la poli decidisca. Vull dir, a mi em pareix millor que es sàpia i la informació siga pública i no deixar en mans de la poli, com molt de l'aparat a Espanya, què tens que fer o no, o si vas desallotjar o no. Vull dir, pues, és impopular, pues sí, ojalà no mataren a ningú, però prefereix que la informació l'atemptat de Catalunya. Exactament. Jo prefereix que la informació siga pública a deixar-la en mans d'un govern que, bueno, pues és que també, hòstia, és que tenim aquí un govern que t'ha espiat, o el Pegasus que en un software israelí han estat espiant... Li han amollat ara molta pasta altra volta a les forces de seguretat israelianes. Claro, vull dir, entonces, dic, a veure, jo almenys prefereix que n'hi hagi un equilibri. I si jo sé que el meu govern es dedica a espiar a càrrecs electes, uno, i dos, no són ni capaços de que no els espie Marruecos, que dius, tampoc és que sigui la primera potència mundial, vull dir, menuda basura. Primera, que el servei d'intel·ligència espanyol no va pillar les urnes. Tan listos que eren, no van pillar a gent compartint urnes de plàstic. I la segona, pues bueno, en fi, és que preferís que almenys que n'hi hagi un equilibri, perquè molt capaços no són ni respeten massa garanties. No, és com dir, no, ara hem d'anar en la justícia espanyola perquè nadie està por encima de la justícia. Pues mira, la garantia, al final... I escolta, la mateixa gent que et diu això, de que ara hem d'anar en la justícia espanyola, fa exactament 6 anys que fa que governa Pedro Sánchez. 6, 7 anys? Doncs fa 8 anys, quan governava Rajoy i lo del referèndum, i tota la merda aquesta. Tot el món et dia, va passar lo de Pablo Hasél, va passar 1000 coses, no? Tot el món et dia que Espanya estava més propet de ser Rússia, Turquia o tal, que un país democràtic. I ara és, no, ara quan governen els nostres, ara hem de dir que això, que tanquen Telegram o no sé què, muy bien, porque nadie puede estar por encima del Estado i no sé quantos, saps? Que és, hòstia, fa exactament uns anys estaves dient que Rajoy muy mal i que l'Estado muy mal i que Estado autoritario. I ara, com són els teus, ja està Marlaska i matant matant negres i guàrdies civils i merdes, dius, pues no sé, és que... en fi, perdó, però és que em pareix una hipocresia de collons, tio. La yihad sociata és una cosa increïble. Home... Però bueno, també, vull dir, tampoc hem mencionat massa la barbaritat que és que un jutge puga decidir por sus huevos morenos que per dret de propietat pot tancar el servei que ofereix a, no sé si són el 13% de la població, crec que hi avui. Sí. Vull dir, el 13% de la població utilitza això per a comunicacions habituals, perquè li és del papo, i després ho veu en premsa i diu, ai, pues igual ha exagerat. Pues igual no tindria que haver-me liat tant. I ale, ahí s'acaba la cosa. Dic, home, no sé, no se t'ocorre antes, això. I bueno, al final, pues, lo que toca és tocar-lo, o sea, en contra de lo que ells mateixos diuen, que és els hem de deixar en pau, ells són els únics que tenen dret a opinar sobre les coses, si no pressiones i no montes el pollo, fan el que es dona la gana. Ah, bueno, també els jutges a Espanya estan flipats. O sigui, de fet, està pendent el tema de com funciona la llei espanyola i tal. O sigui, n'hi ha que fer-li entendre a la gent que és una llei que fa que un jutge d'instrucció, que és per al que no entenga el rotllo, o sigui, el jutge d'instrucció és el que prepara el cas i després n'hi ha un jutge que és el que jutja, diguem, quan van a judici, sigan jurat o el que siga, ¿vale? El jutge d'instrucció, en teoria, és el que investiga i tots els jutges guais, o sigui, siga Garzón, Pedraz, Grandes, Marlaska, tal, tots estos són jutges d'instrucció, que són els que preparen el cas. Un jutge d'instrucció a Espanya pot fer el que lisca del puto rabo. Sempre.
no té cap tipus de límit. I això és el que s'ha vist. Vull dir, aquest tio no ho ha fet, fonamentalment, perquè les telefòniques li han dit això no és factible. Fonamentalment, i perquè s'ha acollonat, perquè se li han tirat damunt, diguem, empreses, administracions i tal. Però jurídicament, això ho hagués tingut que portar a Europa i a saber quanta gran contestat. Vull dir, són els putos caciques. I a Espanya, els jutges d'instrucció han torturat, han fet tot tipus de barbaritats. Vull dir, fan el que els dix del rabo, sense control. I no, que ahir hi ha una cosa còmica que és quan estaven anunciant, vull dir, en la neura esta que vam tindre tots dels 3 o 4 dies que anaven a tancar Telegram, tot el món dient, no, això Europa no va deixar-ho, Europa no va permetre-ho tal, i dius, claro, vull dir, com no va permetre que li surraren els independents, però vull dir, Europa ha vingut sempre que se li fa falta a Europa, ha vingut així a salvar-nos de... No, Europa contesta al cap de 8 anys. Claro, vull dir que quan ja has estat 8 anys sense Telegram, entonces dius, vale, quan ja t'has anat a tots els altres canals, vindria Europa a dir, no, la democràcia preval. No, en aquest cas, al cap de... Però, puc dir una barbaritat? Crec que la gent té la mateixa confiança en Europa que en els seus pares i en la família, no? Vull dir, sempre estaran ahí per ajudar-te quan els necessites. Sí, i després no t'agarren el telèfon perquè estan a la piscina. No, però a veure, però que és una fe específica. És com dir, Europa nos ayudará con el Consejo del Poder Judicial i envien a uno a mediar. I no, en la pràctica el PP pot bloquejar-lo indefinidament i no passa res. Vull dir, quan el PSOE i Podemos en un moment van dir l'únic que tenia a treballar, pues anem a reformar-ho i per la força i ja està. S'ha acabat esta burrera de tindre uns jutges atrinxerats. Europa va dir, no, l'Estat de Derecho. Europa no val per absolutament res. I que en qüestions més... Ara que s'acosten les europees, este programa és ideal, Però en qüestions com en Hongria o en Polònia o merdes, vull dir, el periodista que està allí seqüestrat a Polònia... Porta 2 anys, sí. Vull dir, que porta 2 anys. On està la Unió Europea? Que jo la vea, saps? Vull dir, és que, és que el pobre xic este, tio, l'únic que va fer és passar una camareta i ja, ala, 2 anys. Vull dir, s'ha fatal per la família. Però està a Europa, dile que salga. No, i el delicte d'este xic és que son pare és rus. I el xic havia nascut a Moscou i, per tant, l'acusen d'espia rus perquè va néixer com a rus, tot i que tinga passaport espanyol i ha viscut sempre a Espanya. Però és que no és que Europa no fa res, és que Espanya no ha mogut un puto dit per ell. No, això a banda. Això és un altre debat. Però, bueno, d'alguna manera jo crec que es van donar compte que el tipus, que a part de que perjudicava moltes empreses i tal, Telegram està molt fàcil per a tindre un proxy i que pugues comunicar des d'un altre puesto i, bueno, pues, assumir que l'Estat no té control sobre tot i al final una miqueta el debat és si l'Estat té que estar sempre per damunt i ara estem en un rotllo de no, les corporacions de Silicon Valley poden fer el que vulguin i no sé què, no sé quantos. I pues, bueno, pues, en termes generals no, però... Voldria dir als nostres seguidors que els que no tinguin Twitter que Kiko estava com molt actiu en DMs abiertos, soy experto en Telegram, perquè la gent sapiguera com connectar-se a... Telegram sí el xapaven, dir-te. No, a veure, experto noves formes de llegar... Sí, home, a veure, Kiko, jo em desperte el divendres, la notícia és dijous, no? Pot ser? Jo em desperte divendres en un rastre de proxys que m'envia el senyor Miralles. Vull dir, si n'hi ha algú preocupant-se el servei públic és este senyor que tinc jo aquí baix i que no sé com el tindreu vosaltres, però... Jo tinc baix també. Però, a veure... No, però no eren meus, eren del canal de Telegram de Carles Viano. Vos ho vaig reenviar, que és el que s'havia compartit. Viano. No, però jo per això jo vaig dir, escolta, jo m'ha connectat de forma molt fàcil. Pot qualsevol persona, perquè, hòstia, crec que és un tema com de drets al final. Jo també, a veure, per edat o el que siga, però jo sí que em sec més proper a... Això, hi ha una cultura, considerem una miqueta cyberpunk o el que sigui, que fa 20 anys o fa 20 i pico anys encara s'estilava de una certa utopia, i de fet Carles Viano, que qui no ho sàpiga és el que era DJ i compositor d'Horchata, Soul System i tal, una certa cultura de l'internet lliure, el programari lliure, o sea, de que lo digital oferia una certa esperança de llibertat que han anat pues, tancant en nom dels drets d'autor, tal i qual, i ho han anat convertint cada volta més en una espècie de televisió convencional, en publicitat i tota la merda, però bueno, encara n'hi ha espais de, per això, de programari lliure, vull dir, algun dia haurem de parlar de la IA de codi obert, per exemple, que és una de les coses més interessants que s'estan fent al món ara mateix, que n'hi ha maneres d'anar més enllà de lo que passa en les corporacions,
Però el rotllo de que de que l'Estat t'ha de controlar i no sé quantos, però evidentment, si l'Estat no controla, pues pot haver excessos i tal, però vull dir, és el que diem. I en l'Estat controlant ja n'hi ha excessos. És que aquest és el tema. Jo crec que una cosa bastant important així, i mira, de repente m'ha canviat la veu perquè m'he posat super sèria, o sóc jo. Que home, és que som un programa serio, que ja m'ho ha dit algun ja mos ho ha dit ho ha dit don Andrés Bosch, Palop, que no és serio. Ja dic-lo, Andrés, que te jodan. Que te jodan, Andrés. Bueno, sabem que escoltes això. Això, que bàsicament que hi ha una confiança cega en l'Estat quan l'Estat no deixa de demostrar que té molta capacitat d'abusar de les seves prerrogatives. Entonces jo no li donaria de més. Jo les que té les vull controlar etes i vull saber el que fa i vull saber transparència. Jo no vull un estat que tinga capacitat d'intervindre en bàsicament totes les comunicacions, per exemple, perquè després passa el que passa, que la gent es flipa i la gent... A ningú li va... o sea, allò del poder absolut corromp absolutament. Jo crec que és una de les poques coses en polítiques que m'ha paregut útil aprendre. I este no és un cas massa diferent, la veritat. Ahí n'hi ha una cosa que bueno, ja ho xerrarem, però que lliga també prou en la ona esa punitivista que nosaltres estem xerrant estos dies per altres qüestions més de gènere i tal, però el... Control i pena, bàsicament. Claro, exacte. Que com tu ara estàs en això, pues, com pues, un estat fort i que mos... No sé, com a que tinga les cordes més tenses i que puguen jugar tots dins d'un rogle més tancat. Però el que dius tu, Quico, del codi obert, tot el tema de l'internet, em recordava molt que ho han passat també pel canal nostre de Telegram, és el tema d'Assange i el tema tot este perquè a mi em recordava quan justament el dia que van dir que tancaven Telegram xerraven, què m'ho passa més? És Signal? Signal, el servei de missatgeria que han creat ells i que és així en el codi obert, dius, claro, el recomana Snowden, crec. Això és Snowden, exacte, sí, no era Assange. Però sí, però bueno, Snowden en la onda. Va filtrar a través de Wikileaks. Exacte, estan en la onda i a mi el que em sembla també és que claro, com tot això, vull dir, les companyies han dedicat un mogolló d'energia en produir tot aquest tipus de serveis o el que siga, i estan molt bé, perquè tu veus Telegram, moltes coses que té bones Telegram, de programar, d'editar missatges, de tal, ja ho està copiant WhatsApp, totes les coses que diguen funcionaves de canals, tal, que és Telegram qui ho ha provat i a qui li ha funcionat, WhatsApp, com ha vist que funcionava, ho ha implementat. I dius, i en els altres àmbits no han tingut... en les altres tipus d'aplicacions no tens aquest nivell de millora, perquè, claro, com una, no ho utilitzem tant, i l'altra, no tens tanta gent treballant per això, saps? Que és com, igual, no sé si aquí és un servei de subscripció o què és el que soluciona aquest tipus de coses, si tenim que pagar per tot, però... no sé on vas, Juan. No sé on vas a parar, Juan. No, que tu, per exemple, Signal o Mastodon o coses d'estes que són les alternatives a les putes merdes controlades per oligarques, tingués algo que siga útil, que siga fàcil per a tots i que pugues arribar, almenys, no et dic al mainstream sencer, però que almenys pugues ocupar una quota de mercat prou gran, per anar ves que això no té massa desenvolupament fora d'ahí. Això crec que mereix un programa un especial llarg. O sigui, jo el que estava pensant de lo que estava dient ell és que, on ho resumiria és que crec que mos fa falta a tots unes certes bases de programari lliure per a poder ser més autònoms en aquest tema, i és una cosa que hauríem d'oferir diguem, des de lo social. Però, bueno, dit això, jo ja m'he... No, jo per a tancar, emplace, crec que el tema del programari lliure, què fue del programari lliure del Cyberpunk i tot això, vull dir, crec que mereix en si un programa. I jo voldria tancar que en això, al final, sí que correspon a una cultura política diferent a la comunista estatista i tal, que és l'anarquisme, vull dir que... O sigui, les dues grans especificitats espanyoles, entre cometes, és l'anarquisme i el carlisme. Vull dir, que és el que són posicions escèptiques en el que és l'estat neoliberal i tal, i n'hi ha molt... I crec que el tema del programari lliure i l'anarquisme, evidentment, vull dir, té molta relació. I també crec que és una
crec que és una cosa, el tema, la fe, que és el que va passar en la Guerra Civil, de que tu tens una societat civil, sindical, capaç d'organitzar-se, capaç de mantenir l'ordre, capaç de lluitar una guerra, etc. I no fa falta ser un estat absolutament vertical i controlador, pues, escolta, igual no és un absolut, però crec que és una idea molt interessant de si, o és un estat que et controla a tope o la gent és un caos i va a matar-se, però escolta, n'hi ha altres coses. I jo, per tancar, pense que el programari lliure i tal és un bon exemple d'això. A veure si fem un especialet d'això. Encara que Telegram no és programari lliure, no? No, però està molt en aquesta... Té filosofia. Està molt en aquest camí, genera moltes garanties per l'usuari, permet que tu programes bots, o sigui, dona facilitats a que la gent faça, vull dir, està immers i el tema de tindre servidors repartits per tot el món i tal, està en una filosofia, diguem, a mitjan camí de lo que era el cyberpunk d'antes. De xarxa, una miqueta. Sí. Pues bé, deixem així? Deixem les nostres places lliures. Telegram, obert. Amunt. Amunt. Ale, anem-ho, que hi ha molt temps. Adéu. Adéu.